tenim ganes de ser-hi, d'escoltar-vos, d'ajudar-vos, però sobretot tenim ganes de ser aquí per vosaltres. Fermesa. Som necessaris en aquest moment a la nostra ciutat. Som el que volem obrir les finestres i les portes del nou Ajuntament. Jo estic segura de que fareu molt més que arribar a l'Ajuntament. Vull dir, jo estic convençuda de que podeu estar al capdavant de l'Ajuntament. Jo et volia agrair molt el pas que has fet.